Bueno, gràcies per convidar. Reitero que no vinc en representació de cap plataforma, que aquí hi ha molta gent que podria ser-hi aquí. I jo no, després del que han dit de l'anterior parella, no parlaré de l'escultura, o sigui, el Jordi quan ens va convidar a participar va posar molt èmfasi en parlar de la lluita de la cultura ara i aquí, i ara i aquí és on estem, o sigui, amb una precarietat absoluta, amb una impotència absoluta. Jo parlo des de la creació de la base contemporània, la més petita, la més feble, la que no entén com, veient, fa molts anys que veiem que es desmorona tot plegat, no entenc personalment com els altres compartiments de la cultura no ha hagut un traspàs de preocupació o de porositat, de coneixement de la situació. És com un castell de naipes de cartes que es va desmuntant, o com ja molta gent fa servir la metàfora del Titanic, doncs és com sentir-se ciutadà de tercera, no? Dels que tanquen la porta per poder sobreviure. Dit això, el Jordi ens demanava un exercici de contemporaneïtat o de quotidianitat, bàsicament, d'identificar si hi havia enemics en aquesta lluita. Sí. Per les ulleres. Ara anirà els noms. Ara prepareu-te i sí, et prepararé bé. Estem rodejats. Exacte. I llavors, ara els polítics, novament. En el sentit aquest, i sí que hi ha enemics clars, la classe política, que la seva majoria oblida la seva principal tasca, la de servei públic, la corrupció instal·lada a tots els sectors, i els mercats, el sistema financer, que fa de motor de les prioritats de les grans famílies. Per mi, ara, amb tota aquesta situació, parlar de cultura o parlar del que és la cultura, no, ni sóc especialista, ni crec que sigui el tema, no? Pel sector cultural, el que jo estic vivint quotidianament i el que amb els companys de feina és això, intentar entendre'ns, ens costa molt intentar entendre'ns, estem tots sota una pressió considerable, estem intentant trobar maneres, crec que s'ha de lluitar d'una manera positiva i propositiva, en el sentit d'exigir els nostres drets, però també remarcar les nostres obligacions com a treballadors, posicionant-nos davant de l'administració amb tot aquest desgavell aquest any i l'any que ve encara serà pitjor, i també posicionar-nos entre nosaltres per veure quines mancances tenim com a sector, ara aquí ja no parlo de cultura, parlo de sector, i parlo dels artistes, com ens posicionem uns amb els altres, com ens ajudem, com establim xarxes. Sé que xarxa és una paraula molt antiga, fa 1000 anys que la fem servir, però no crec que li haguem trobat tot el suc que se li hauria de trobar a una bona xarxa, en el qual a la que s'està veient com col·lectius estan tancant o bé per una precarietat econòmica o bé per una ingerència política que crec que és evident i que no cal discutir, no hi ha mecanismes de salvació, entre comences, no? I ens trobem que gent professional portem 10, 15, 20 anys, 25, que no hi ha res i que el futur és bastant força negre. Però que tot això té a veure, o sigui, estem igual que qualsevol altre sector de la societat. Per tant, jo crec que, en referència a la primera parella, no puc fer cap referència a la primera parella, però per dir que anava bé. Però estic d'acord que és una transformació social i que crec que l'artista ens hem de posar al servei de per poder fer coses i tirar endavant amb plataformes més àmplies que no només les culturals. O sigui, la frase famosa de sense drets socials no hi ha cultura crec que continua vigent i crec que hem de ser més valents i no tenir tanta por a posar-nos en aquesta primera línia que crec que hem de ser-hi. Tampoc cometre l'error de que la cultura o que els que fem cultura pensem el mateix i som iguals. Això és un error que ens fa alentir els processos i ens ho fa alentir tot. Tothom som persones independents, tenim els nostres pensaments o ideologies o el que li vulguis dir, però bueno, la precarietat fa, des del meu punt de vista, que et posicionis a primera fila perquè no et toca una altra. Sí, eh? Gràcies. Heu vist que ha estat 5 minuts exactes? Gracias.
És que aquí hi ha una cultura també de gènere. Nosaltres reservarem 5 minuts per si acas, sense fer alguna cosa. Bé, jo gràcies Jordi per... La guerra! Jo guardaré... Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a en Jordi perquè fa anys que em festeja. I això és d'agrair en aquests temps tan... Sí, fa temps que em festeja perquè vingui aquí. I sempre li he dit que no veia el motiu i ara tampoc, però ja me l'estimo. Ara és una qüestió de que me l'estimo. Estic molt admirada del temps que ha dedicat a preparar-se. És a dir, perquè estic bastant cansada d'anar a omplir de contingut continents absurds i sostenir amb el contingut el continent absurd, i el Jordi és exactament al revés. És a dir, realment, si algun continent té sentit, és el que té el Jordi. Perquè no ha parat de cultivar les trobades entre nosaltres, d'enviar-nos el que hem escrit uns i altres, de generar comunitat, i realment estic molt agraïda, perquè bueno, crec que és una manera de fer actes col·lectius bueno, que ja es veu, estan plens, i suposo que això té a veure amb la teva manera de fer. Fixeu-vos també en la disposició de la situació de l'escena, que és molt interessant, on els que avancem, després anem enrere i al revés. Tot això per parlar de les lluites de la cultura, una introducció. Em queden 2 minuts. La paraula lluita i cultura m'ha fet pensar què tenen en comú aquestes dues paraules. I si busquem la real etimològica de lluita, que és l'œuvre, vol dir doblegar i vol dir girar. A vegades vol dir doblegar el genoll, a vegades vol dir rendir-se fins i tot. Però en tot cas, l'origen etimològic de lluita hi ha la idea de girar, de capgirar les coses. L'origen de la paraula cultura és cul, que vol dir regirar. No és girar, sinó que és regirar. Quina diferència hi ha entre girar o regirar? Doncs la repetició d'un gest. Per tant, la cultura és la repetició d'un gir. Que què fa? Un solc. I què és un solc? Un cau, un lloc on l'aigua s'hi pot estar una estona. I per tant, hi ha vida. Per tant, la perseverància en la lluita genera cultura, que vol dir cau, que vol dir un solc, una traça, una tradició, una insistència, que permet que allà s'hi quedi l'aigua. I si es queda l'aigua, pot caure alguna cosa a dins que germini i creixi, i faci de la pressió cap a baix, expressió cap amunt. És a dir, els arquitectes són els de les metàfores. Com que ja no podem construir. De la bombolla immobiliària ens hem quedat amb la bombolla. Per tant, què vull dir amb això? Doncs quan el Jordi ens parla de lluita i cultura, doncs, bueno, com a bona mediadora, que és el que em dedico, que és la política, mediar, reivindico la política, miro què hi ha de comú en una cosa i l'altra. I què vull dir? Per mi, l'artista, perquè ens demanava que parléssim d'artista i societat civil, l'artista és un ésser que radicalment insisteix en el seu desenvolupament com a persona. Per tant, és una manera d'estar en el món molt peculiar, molt arriscada, molt de veritat. És una manera d'estar en el món i és exemplar. Gaudí deia que així com la ciència necessita de les lleis per explicar-se, l'arquitectura i l'art necessiten dels exemples. Per tant, necessitem tants exemples com puguem d'aquesta radicalitat de perseverar en un mateix sobre el sol que hem fet entre tots. Jo crec que en aquest moment de lluites necessitem éssers, homes i dones, que perseverin en la seva sensibilitat, en la seva intel·ligència i en la seva intuïció i que estableixin vincles comunitaris i socials. Jo només volia dir això. Crec, la veritat, que necessitem que els artistes perseverin en el seu ser artista i els que som arquitectes, polítics o altres menesters, mirar de sumar-nos i aprendre exemple d'ells. Ho deixo. Un arquitecte no és un artista? Sí, sí, sí. No ho deia com una cosa... Parlava una mica de... I veig que si em permet... Ja entrem. S'ha parlat... Ell diu que no podem referir als altres, però jo no sé parlar sense referir-me als altres. Perquè ha sigut molt interessant el que han dit tots i ara jo, aquest sol que han fet ells, jo... Que tramposa, eh? Aprofito. Bé, però això m'ha quedat de la política institucional. M'ha quedat un punt.
aquesta cosa de manipulació m'agrada. Saps què passa? És que si ara fa referències als altres, hauré d'anar a dir-te en no, és que tots, llavors... tots hem començat a parlar... Sí, però això no té res a veure que siguis dona, suposa, no? No. Tot... No t'has adonat que la paraula adonar-se és prendre consciència, és adonar-se? No, volia dir-vos que quin és la... que heu parlat de política, bueno, doncs, un artista, la seva expressió política es percebrà en la seva sensibilitat i en l'expressió. Per tant, jo crec que estic d'acord, i això ho han dit tots, no? Política, tenim, ho has dit tu també, és un dret, tenim el dret a la política perquè està lligat a la condició social dels éssers humans, i ja està, doncs no hi ha res més a dir. Però sí que és veritat que en aquest context, la funció social que li podríem exigir a un polític és exactament allò que passa en les qüestions de cúbreme, mentre avanço. És a dir, mentre aquests éssers que perseveren en el sol de la cultura i miren d'expressar-se, els polítics haurien, perquè jo em considero política, vocacionalment política, per això vaig dimitir, els polítics haurien d'estar disparant contra aquells que no volen, com deies tu, insisteixo molt, en el dret d'aquesta perseverància en un mateix. No? És a dir, els polítics haurien de deixar que les persones fossin plenament i que arribessin allà on volen arribar. La funció dels polítics és lluitar contra els dolents mentre els altres avancen. És a dir, els polítics han de fer una feina molt desjuïda, molt passada, molt vocacional, que és cobrir, protegir a la ciutadania que avança. Sí, però això no passa. No. Però passarà. Però passarà. Està passant, ja està passant. Exacte. No, el bo és que sí que és veritat que la política que estava defenestrada i que ningú li feia cas, tots ara fan política. I en un moment donat es diu, bueno, ja me dejo de quejar i actuo i obro en conseqüència, no? Amb això de l'artista i la... jo no ho tinc tan clar, això. Jo crec, jo com a artista potser em puc posar més crítica amb la professió i penso que s'ha pecat d'un excés de fragilitat i de poca valentia a l'hora d'afrontar certes situacions que són extensibles a tota la societat, que ho parlàvem aquell dia, he parlat amb molts educadors que consideren que hem estat programats per tenir aquesta submissió de pensament i aquesta poca cintura, com dirien els futbolistes, per esquivar les coses o per tenir una visió més global de la situació, ja ens trobem amb un, com un coll d'ampolla, no? Amb un embut, no? Que veiem que caiem i que no sabem a on, no? I crec que la fragilitat, la bohèmia, el com l'artista, que està molt ben definit, com ho has dit tu, no? Que sempre busquem el camí personal, una evolució personal, ha sigut massa individual i ha perdut la sensació de comunitat o la sensació d'estar al servei de, o aquest punt també de servei públic. També jo parlo per defecte, perquè allò de la xarxa d'espais de producció tots són amb vocació de servei públic i estic contaminada en el bon sentit amb d'aquest sentit de públic. No? Però, bueno, no sé, la fragilitat o l'especialitat o el que és, que bonitos somos... Jo no estic d'acord. Jo penso que, clar, si tu neixes... Sí, no estem d'acord. Perquè si tu neixes en un món tan absurd com el que malauradament estem, o sigui, el capitalisme ha destrossat la lògica natural del món i per tant un ésser que neix amb sensibilitat pues ho té fotut, sincerament, perquè com que això el capitalisme és d'una insensibilitat absoluta, doncs com neixis amb sensibilitat ja tens un tant per cent elevat de patiment. Aleshores, l'esforç que fa l'artista o la persona sensible, l'antena que dic jo, per sublimar les angoixes, el fàstic i lluitar contra això, decidint que ell no mama d'això, sinó que contraverteix això, sent ell radicalment diferent, això, ostres, doncs déu-n'hi-do. Llavors, considero que aquesta perseverància en un mateix, en seguir la pròpia intuïció de que un no és la merda que hi ha al voltant, que un és millor, és sens dubte una acció que si es produeix un reconeixement social, és veritat, pot arribar a ser una veritable revolta de la societat, una veritable acció exemplar col·lectiva. Però jo, a mi, els artistes que se senten inútils, doncs crec que no, perquè simplement perseverar en la construcció d'una simple individualitat, això sí,
no negativa, o sigui, una individualitat que empatitza amb l'entorn, amb les coses. Ah, sí, no, però l'altre és un psicòtic. Ah, no, però, però psicòtics els tenim dirigint bancs, dirigint estats, bueno, psicòtics ja totes bandes, sí. Però vull dir que en principi, ara anem a la part de la lectura saludable de l'impuls d'una persona que en comptes de fer diners decideixen perseverar en la seva sensibilitat i mirar d'expressar coses que creu que poden ser dignes de ser compartides o que poden fer millor el món. Déu-n'hi-do, eh? No sembla que una acció més absolutament de revolta, d'afirmació, de contravenir l'ordre establert. És a dir, bueno, les coses venen donades així, però jo les sento, que les puc canviar, que puc influir. Aquesta és la veritable política. La capacitat d'influència amb el teu primer entorn immediat i després a l'altre, després a l'altre, després a l'altre. El problema és quan un pobre nano o nan amb sensibilitat agafa el merchandising aquest i el converteixen en un... una espècie de star system, és la putada que li pot passar. Sí, però a vegades ell es deixa i li agrada això. Sí, sí, d'acord, d'acord. Jo no vull sacralitzar, però estic a favor de parlar dels bons exemples. Saps? Perquè és que... és igual. Jo sempre deia, en una classe no necessito que tots els alumnes siguin bons, necessito que els dos que hi siguin, siguin contagiosos. És l'únic que necessitem. És a dir, posem, parlem de les bones, de l'impuls natural positiu, veiem l'amplitud i la potència que té, emmirallem-nos amb això perquè l'artista té aquesta capacitat exemplar, mirem l'exemple i entenem cada artista com una cosa meravellosa, única, que evidentment, si cau en el narcisisme, bueno, doncs, però hi ha narcisistes on som tots, o sigui, sí. Un artista doncs, allà és super, sí. No, ara només parlant d'ell, si està enamorat del món en lloc d'ell, doncs parlarà del món i segurament ell creixerà i serà més potent el que faci. No, però... sí, els processos individuals i d'autoconeixement i d'autocreixement són molt interessants. Jo vaig llegir un llibre un cop molt divertit que deia 100 anys de psicoterapia i el món va peor. Perquè mentre tu estàs fent psicoterapia amb tu mateix i estàs buscant, introduint i tal, t'estan governant uns altres. Però no és psicoterapia en un moment. Saps? Bueno, és... no, però ho he... sí, exacte. Ja ho ha dit Jordi que ens creuaríem. Avisa'ns sí, sí. Amb el bon perquè volem acabar dos minuts abans. Sí, sí. Pues ja és, eh? No, estem d'acord. La putada, i perdoneu, soc mal parlada, és els compartimentos estancos. Aquests compartimentos estancos, ara i aquí, ens estan ofegant. Sense deixar de banda l'especialitat o la honestedat del treball, de la creació, o sigui, jo no he vingut aquí a carregar-me la professió, però aquests compartimentos estancos d'individus lluitant sols, sense anar buscant la panacea de l'Estat o del mercat o del que sigui, i bueno, el que han dit abans de que l'Estat s'ha convertit en un mercat, bueno, ara tenim un lío que encara aquest compartiment estanco encara és més greu i ens estem ofegant. Llavors, això sumat a les polítiques educatives d'aquest país català més el país espanyol, és una ruïna per tota una... bueno, esperem que no, però això ho patirem. Per acabar, i per donar-te la raó, dir-te que aquesta consciència que tu ara estàs tenint de soledat, de compartiments estancs, és l'avançada de la comunitat. Clar. Per tant, estem en un bon moment, a punt de fer la revolta, que ho sapigueu, i ara acabarem un minut abans.